estem a la festa del Petit Romea. Ens acompanyeu a veure què hi fan? Hi ha tallers per nens com papiroflèxia, pintar-te la cara, missatges... I hi ha una ruta per al teatre, guiada per la Margarita Xirgu. Bé, doncs això tan especial que veieu aquí és la sastreria, que és un lloc molt especial, perquè és on els actors ens transformem en d'altres personatges. Durant la ruta hem vist dos noies cantant-nos una cançó i eren de l'espectacle Pintar Música. Després hem vist els personatges del Petit Dalí. Ens han fet un tros d'obra a la platea del teatre. Ai, segons tinc entès, les claus màgiques obren allò que més t'agrada, allò que més desitges, però has d'estar disposat a tot. Ara entrevistarem a la Xirgu. Què celebrem aquí? Estem celebrant que presentem la nova temporada del Petit Romea, la festa de Viu al Teatre, i així sabrem totes les novetats i tot el teatre familiar que podrem veure al Teatre Romea. Què us sembla? I jo qui sóc? Qui és? Soc el fantasma de Margarita Xirgu, un fantasma bo que protegeix aquest teatre, i estic fent de guia a les famílies. Com t'has anat i com has desaparegut a l'espectacle? Doncs és que, clar, això és secret professional dels fantasmes, clar, és un secret. Ara estic aquí, ara estic allà, avui estic tot el matí aquí al Teatre Romea fent de guia, però després a la tarda desapareixeré. I hem entrat a la sastreria i hem conegut el Capità Invisible i a l'Alícia. És la història de sempre? Sí I no. És la història de sempre, però una miqueta moderna. Més moderna. Està adaptada als temps que estem ara, perquè, per exemple... Apareixen mòbils. La nostra Alicia comença que li regalen un mòbil pel seu aniversari. I quan es va escriure l'Alicia original no hi havia telèfons mòbils. I alguns personatges surten i alguns d'altres no surten. I alguns dels que estan al llibre o a la pel·lícula que no surten, com jo, surt en aquesta versió que s'ha inventat la Marta Butxaca, que és l'escriptora. Ens estem encongint! No! Ens estem encongint! A mi el que més m'ha agradat és anar a aquell lloc de maquillatges. Hem tingut l'oportunitat d'anar als Jocs del Teatre que normalment no podem anar. Ens ha agradat molt. Escolteu, anem a espiar una mica un assaig de l'Alicia al País de les Meravilles. Ballaven els artistes! Nosaltres anem per aquesta porta d'aquí.